Bon dia a tothom i benvinguts a aquesta taula rodona, que sota el títol "Si no hi ha caritat, Déu no hi és", vol reflexionar precisament a l'entorn d'aquest tema. Tenim amb nosaltres uns convidats que per la seva trajectòria, pel seu perfil, donen garanties que totes les seves aportacions seran prou interessants per encendre aquest debat i per això els convidem també a que a partir de les seves primeres intervencions vostès participin, que aquesta taula sigui transversal, que hi hagi una mica d'interacció, amb preguntes. Això sí, preguem a tothom que sigui concís perquè hi pugui haver més intervencions i perquè hi hagi una agilitat en aquesta taula rodona que, com dic, d'acord amb el perfil d'aquests convidats, promet ser molt interessant. Començo presentant els ponents. A la meva esquerra, Jaume Castro, de formació químic. És el responsable actualment de la comunitat de Sant Egidi, que va impulsar ell mateix a Barcelona. Sant Egidi és un moviment de laics, del que formen part més de 50.000 persones, compromès en l'evangelització i en la caritat. Tenen nombroses iniciatives de solidaritat en el camp de la pobresa, amb les persones sense sostre, els ancians, estrangers, la infància i la joventut. Seré concisa. Segur que si volen endinsar-se més en el perfil de cadascun d'aquests convidats, a internet trobaran molta més informació. A la meva dreta, Carme Borbonès, professora universitària des de 1971. Actualment és la presidenta de Càritas Catalunya des del 2004. També està a la Universitat Rovira i Virgili, on segueix exercint com a professora emèrita i presidenta de la Càtedra d'Inclusió Social i és membre i secretària del Consell Assessor en Polítiques Socials i Familiars del Govern de la Generalitat de Catalunya. A la seva dreta, Josep Masaveu i Tierno, pedagog de formació. Entre altres coses, és president de Braval, una iniciativa de desenvolupament i promoció humana de l'Opus Dei en el barri del Raval de Barcelona, que es proposa, mitjançant el voluntariat, promoure la cohesió social, lluitar contra la marginació, prevenir l'exclusió social dels joves i facilitar la incorporació dels immigrants a la nostra societat. Bé, fetes les presentacions, breus presentacions, però crec que suficients, començaríem una pregunta que permeti als convidats explicar què fan, com ho fan i per què ho fan. La primera pregunta és en una societat com la que estem, en què tots tenim pressa, tots mirem el rellotge, estem pendents del mòbil, tenim 1.000 compromisos i on sempre queda justificat dir que no tenim temps per fer res i és una excusa real. Doncs com aquestes persones, què els motiva a tenir aquest compromís tan ferm amb aquestes accions socials? Poden començar en l'ordre que vulguin, si vol. La primera vegada ho fem per ordre tal com hem presentat i a partir d'aquest moment, amb espontaneïtat, poden intervenir quan ho desitgin. Jaume. Bé, bon dia a tots. En primer lloc, gràcies per aquesta invitació a estar aquest matí entre vosaltres. I com que em sembla que tenim una mica de pressa, anirem al gra. Bé, la motivació. Bé, parlant d'un tema com el que parlem, jo la primera cosa que diria és que com a cristià, jo penso, com a cristians penso que davant de la situació actual del món la primera reacció és una mica d'escàndol davant de la pobresa que veiem. O sigui, és un escàndol que, per dir-ne una, que aquí ningú mori per sida perquè hi ha unes medicacions que porten a que una persona pugui ser curada i que a l'Àfrica morin milions de persones. Per tant, una de les primeres motivacions que jo diria és un escàndol davant de la realitat de la pobresa en el món i a les nostres ciutats. Penso que a les nostres ciutats podríem parlar de la situació de qui viu al carrer, dels ancians que estan sols, etc. La segona cosa que voldria dir és que davant d'aquesta situació què fer? Davant
d'una voluntat de canviar aquesta situació, de canviar el món. Podem fer servir la denúncia, podem fer servir de moltes maneres, però l'Evangeli ens crida a respondre d'una manera personal. Si volem canviar el món, hem de canviar nosaltres mateixos. I en aquest sentit, l'Evangeli ens ajuda a canviar cadascú de nosaltres i a canviar el món, i l'Evangeli ens ajuda i ens ensenya a trobar-nos amb els pobres i a ser amics dels pobres. I aquest és un itinerari que jo he après escoltant l'Evangeli en el si d'una família, que és la comunitat de Sant Egidi, que construeix una família amb els pobres. O sigui, els pobres com algú de la família, algú que formen part constitutiva d'aquesta família i als quals jo tinc que ajudar. I això, doncs, fonamentat en una cosa molt concreta, i és amb aquest misteri que és la identificació sorprenent de Jesús amb els pobres. Una identificació que reconeixem en aquell tros de l'Evangeli de Mateu, Mateu 25, que quan s'adrecen el judici a tothom, no només a creients, sinó creients i no creients, doncs ens demanarà quan vam trobar aquell que tenia gana i li vam donar de menjar, o aquell que no anava vestit i li vam donar de vestit. I en aquesta identificació concreta i personal de Jesús amb el pobre, certament que també hi trobo una motivació fonamental. Sembla que és el que se'ns demanava. Sí, per la meva part també aniria en aquesta línia, no? Deixem de fer praxis de l'Evangeli, praxis de la paraula, és a dir, anar més enllà del que és la celebració compartida, llavors sortir i veure que en l'entorn cal aprofundir en aquest compromís que la paraula de Jesús crec que m'ha portat i que em demana. I llavors, si això és el què, el com és a partir de l'experiència que tens com a professional, que exerceixes. Jo també soc pedagoga, per tant aquí som dos pedagogs, Jaume, que et compromets amb l'educació i entens en l'educació per ajudar les persones a madurar i a ser una persona més digna, que pugui desenvolupar-se més, trobes en l'organització, en aquest cas de Càritas, la possibilitat de posar tota aquesta experiència, tot aquest bagatge professional al servei de tota una causa, de tota una sèrie de programes, projectes que desenvolupen un conjunt d'estratègies i de formació perquè aquelles persones més vulnerables que tenen més dificultats puguin retrobar la seva dignitat i puguin sortir de la situació pobra en la que es troben. Jo ara quan estava escoltant la ponència anterior cada vegada ho tenia més clar, és a dir, m'ajudava a pensar el que diria després quan hauria d'acabar aquesta pregunta. És a dir, que a Càritas moltes vegades aquesta paraula l'han denostat, avui dia no està massa de moda, que parlàvem abans, perquè la confoníem amb beneficència i en canvi a Càritas concretament el que tenim com a centre és la promoció de la persona i totes les nostres accions giren entorn a projectes que puguin desenvolupar totes les possibilitats, totes les potencialitats de les persones. Ens pregunteu que quant tens temps? Bé, totes les persones al llarg de la vida tenim diferents moments i diferents facetes. Jo m'he dedicat més a la tasca de Càritas en el moment en què he estat fent de professora emèrita a la universitat, que tenia menys hores de docència, menys responsabilitats i he pogut dedicar-me més a servir als pobres, a servir a l'organització de Càritas des de la meva experiència i en aquest nou moment que encara ho podia fer i, en fi, aquí estic. Bon dia. En el Braval el que ens proposem és ajudar. És a dir, amb la situació que nosaltres tenim, ens trobem que el que has de fer és arremangar-te. Això ho ha dit d'unes paraules molt més maques, és el que diu el papa en l'última exhortació, allò de primerear i sortir i totes aquestes coses. És a dir, tu t'has d'arremangar. I allà ens hem trobat en un barri amb unes greus dificultats que el que nosaltres busquem és l'ascensor social. És a dir, promocionar als nanos, aconseguir que els nanos tirin endavant. La segona generació d'immigrants, si la perdem, el conflicte està assegurat.
I a través d'aquesta feina el que es tracta també és evangelitzar. Nosaltres tenim en els programes 250 nanos en un any que estan atesos per 160 voluntaris que dediquen 15.000 hores als altres. Això és una borrada. Aquesta és com es transmet així és com es transmet la generositat. I l'èxit i l'ascensor social passa directament per l'èxit escolar i la inserció laboral. I amb això, amb aquests elements, nosaltres el que intentem aconseguir és que no es trenqui la cohesió social. Molt bé, per tant, quan el papa Francesc va dir fa un temps que l'Església no és una ONG, en referència a la dimensió religiosa del servei social, s'hi van sentir identificats amb aquesta... Des de fora, sobretot des de fora de l'Església, va sobtar una mica l'afirmació, perquè semblava que fos negatiu. En canvi, es referia clarament a que aquesta dimensió religiosa que ha de tenir l'acció social, en aquest cas, les entitats que vostès dirigeixen estan d'acord amb aquesta visió. Nosaltres estem totalment d'acord. Ara bé, això de vegades no es visualitza. O sigui, el que es visualitza són les coses espectaculars. Per exemple, el gran recapte d'aliments, que és necessari. És a dir, quan un tio té gana li has de donar de menjar. L'altre és filosofia, història, tot el que vulguis. Li has de donar de menjar, això és el primer. Però dóna-li un peix, però ensenya-li a pescar a la vegada. I per tant, això que diu el papa és absolutament vital. No surt als mitjans. És tan necessari el banc dels aliments, el recapte dels aliments, com aconseguir que no sigui, que es redueixi el fracàs escolar, que això és l'ascensor social. Ara, què surt als diaris? No és notícia que un nano estudiï i provi. Nosaltres tenim 4 nanos que han acabat la carrera i 16 que estan a la universitat. Però això no és notícia. El que és notícia és l'altre perquè té molta més visibilitat. Però les dues coses són molt importants. Bé, quan vam sentir nosaltres també aquesta frase del papa Francesc, ho vam celebrar molt, perquè nosaltres també a Càritas insistim molt en que no som una ONG, no som un servei social més del territori. Sovint tenim aquest risc, correm aquest risc, Càritas, amb la voluntat de col·laborar amb totes les institucions, esdevenir solament un servei social. I clar, la nostra tasca entenem que és vetllar per la dignitat de les persones, és ser eina d'evangelització, és compartir, és a dir, la gent que estem a la nostra entitat tenim molt clar que Càritas vol dir compartir amb els altres l'amor que Déu ens té. I llavors, a partir d'aquí, insistim en que vetllem per aquesta dignitat de les persones i per això estructurem tots els nostres programes i els nostres projectes. Potser els de Càritas és el que se'ns veu més com aquella persona que dona aquest ajut més material que parlàvem ara. Lògicament, es veu més i és més cridaner aquest ajut humanitari de la supervivència, dels aliments, etc. Però de veritat, el que estan treballant tots els voluntaris i tot el personal tècnic que ens dona suport són els projectes que ajuden a les persones a promocionar-se, a assessorar-les, a orientar-les. Nosaltres el que fem és acollir, escoltar i assessorar. És a dir, per exemple, un dels grans projectes estrella és el tema de l'assessorament professional, el tema de l'acompanyament en el cas dels processos també pedagògics, una miqueta similar al que feu al Raval. A moltes Càritas de tota Catalunya i de totes les diòcesis tenen el que en diuen el suport pedagògic, és a dir, acollir infants que quan surten de l'escola amb un cert suport, amb molts voluntaris, els ajuden a tirar endavant els seus estudis, les seves dificultats, perquè entenem i tornem a dir que compartim el mateix, que el fracàs escolar serà un fracàs laboral i després allò serà un fracàs social. Per tant, torno a insistir, nosaltres tenim claríssim que hem de mantenir aquest principi d'una certa llibertat, que acompanyem, que col·laborem amb les entitats. Per mi, només un detall. Per exemple, a Catalunya, totes les diòcesis catalanes, varia cada any una mica, però el 22-23% dels ajuts que tenim ens provenen de les administracions públiques. La resta, és a dir, entre un 72 i un 76%, prové de persones privades o entitats privades. Això que ens garanteix la llibertat de poder portar a terme els nostres projectes, els nostres programes d'acord amb els nostres principis cristians, insisteixo, que és vetllar per la dignitat de les persones. Té a veure amb aquesta amistat de què parlaves, Jaume? Sí, certament que quan el papa diu que l'Església no és una organització no governamental, perquè això és el que vol dir ONG. La pregunta és, què és llavors?
Si no és governamental, no és governamental, llavors què és? Això vol dir que és un subjecte diferent. Jo penso que en aquest sentit la recerca de cadascú és cercar quin és aquest subjecte diferent. I, evidentment, amb l'exhortació del papa dona tants elements per explicar-ho. Jo penso que un important que mencionava abans és que aquesta opció als pobres que fem és una opció que passa primer de tot per una opció personal de cadascú. El papa parla d'una conversió missionera en l'exhortació. I aquest em sembla que és un punt important perquè aquesta acció no és una opció organitzativa, sinó que primer de tot és una opció personal de cadascú. I en aquest sentit, com em demanaves, Anna, per Santa Egídia, això s'inscriu molt en aquesta relació d'amistat amb els pobres com a amics. Perquè les persones que trobem, i ara podríem abocar a la figura del bon samarità que troba l'home mig mort, diguéssim, no troba un número, no trobem un número, no trobem un usuari, no trobem algú que assistir. Trobem a una persona a retornar a la història, perquè en el fons el pobre, l'exclòs o l'apartat són persones que han perdut el lligam, diguéssim, amb la història de la ciutat. Abans el Josep parlava dels immigrants al Raval, el problema de tot aquest món d'infants, Perdó? L'arrelament. Per exemple, que han perdut vincles d'amistat, de relació familiar, etc. Nosaltres pensem que des del vincle personal, des de l'amistat, des de la relació concreta amb el pobre es poden restablir tants llaços per portar aquestes persones exclosos de la història, dit d'una altra manera, portar-los a la nostra família, no d'una manera anònima, sinó a la família que és la comunitat cristiana, una família d'humils i de pobres. I en això penso és amb el que ens manifestem com no una organització no governamental, sinó com un subjecte diferent, diguéssim, que assumeix en primera persona la responsabilitat, diguéssim, dels pobres posant-nos a la nostra família. A partir d'aquí després vindrà el discurs assistencial, se'ls ha d'ajudar, A mi m'agrada sempre posar aquell exemple, si tu tens una persona de la família que té una necessitat econòmica o que l'has de portar al metge, no et preguntes primer si ho faràs o no ho faràs, si s'està aprofitant de tu o no, sinó que en primera persona et poses el problema d'ajudar-la. En aquest sentit, dir que els pobres formen part de la nostra família ens dona una clau de lectura per entendre la relació amb ell, allò que ha de canviar en nosaltres i allò que volem ser. Deia una acció personal. Aquesta acció personal és a través del voluntariat, en els vostres casos. És el mateix voluntariat que caritat? Bé, jo crec que no, és completament diferent. Per dir-ho d'alguna manera, el voluntari és una persona que dedica el seu temps, la seva experiència, al servei d'un conjunt de persones, d'una persona, amb el si d'una entitat. Però la caritat, com deia abans, és intentar compartir l'amor, compartir, estar al costat de l'altre, acompanyar l'altre. Per tant, en el tema del voluntariat jo entendria que no hi ha Déu i en el tema de caritat hi ha Déu. Si no m'equivoco, és el títol de la jornada d'avui, no? Però jo, en canvi, penso que el voluntariat és una manera d'exercir la caritat. És a dir, en el fons, una persona que es dedica als altres, sigui de la religió que sigui, en el fons està en l'avançala de la trobada amb Déu. Això està en el document aquest últim del papa i en molts altres llocs. Si una persona que dedica hores als altres, una persona que és generosa, ja té una base fonamental humana per poder després trobar-se a Déu de cara. Jo hi afegiria que
m'agrada més utilitzar la paraula gratuïtat que voluntariat i un servei gratuït, en el sentit que qui es troba amb l'altre, qui surt d'un mateix, no ho fa de manera institucional, sinó que ho fa d'una manera, deia, personal, i a més que fa aquella experiència de la gratuïtat que, com diu Jesús, hi ha més joia en el donar que en el rebre. I en aquest sentit penso que la gratuïtat en un món com el que vivim avui, on tot es compra i tot es ven, on tot es fa amb un contracanvi, i aquí, quan dic el contracanvi, també en el món del voluntariat, entre cometes, hi ha tants contracanvis, perquè ara es ven el voluntariat com a crèdit de lliure elecció, com la possibilitat de, etc. Si nosaltres hem de reivindicar amb força el que representa un servei gratuït, on veritablement visquis la joia de donar sense rebre veritablement res a canvi. La gratuïtat... Però també una altra qüestió és que quan un voluntari actua i ho fa amb amor, en el fons estàs manifestant a Déu. No es tracta tant de trobar-lo, sinó tu ho estàs manifestant. Sí, sense saber-ho. Sí, però si em permets, avui en dia són temes que els hem de continuar reflexionant, perquè avui quan s'està parlant d'una societat en què el treball, no hi ha treball per tothom, i llavors hi ha moltes persones que llavors en els projectes que tenim els ensenyem a participar, i aquesta participació els farà fer uns treballs que seran a mig camí entre un inici al món laboral i un voluntariat. Jo crec que la paraula, pel que entendria més clar, seria aquest el compartir, és una acció que compartim l'amor als altres perquè ho hem après, perquè Déu ens ha estimat. Vull dir, voldria insistir molt al concepte d'amor, perquè és que avui en dia correm el risc, torno a insistir, que amb aquesta voluntat de trobar sortides a les noves realitats variem una miqueta aquests conceptes. La gratuïtat és anònima. En trobem de voluntaris, de persones que gratuïtament comparteixen aquest amor del que estem parlant, aquesta caritat? Nosaltres tenim en un any 160 voluntaris al Raval, com he dit, que dediquen 15.000 hores als altres. Jo crec que això és una constatació de que sí. I no estem tan malament com pensem, quan parlem d'aquesta societat que té tants dèficits? Jo crec que hi ha molta més gent generosa del que nosaltres ens pensem. El que passa és que no té visibilitat en els mitjans, desgraciadament. Però hi ha molta gent, per exemple, en el barri del Raval hi ha 2.600 avis que viuen sols. Qui els cuida? Qui els atén? Doncs els atenen de les parròquies, dels serveis socials, de les entitats, però molta gent els atén la veïna del costat, el veí de dalt, el veí de baix, la família, que és la gran base de la cohesió. I aquests no estan comptats enlloc, i existeixen, perquè si no això ho hauria explotat. Efectivament, formalment sí que podem parlar també d'un augment de voluntaris. Per exemple, a Catalunya, si mirem Càritas sol, té més de 9.500 voluntaris, i si parlem amb moltes càritas diocesanes, estic mirant aquí el delegat de la diòcesi d'Urgell, em sembla que van augmentar el 26% aquest últim any. Vull dir que sí, hi ha hagut un gran augment. També és veritat que cal encarar el tema del voluntariat d'una manera diferent del que fèiem fins ara en les nostres institucions, que és molt més flexible, molt més puntual, això s'ha de fer diferent. Però jo també, com deia el Jaume, jo ara també estic d'acord amb que hi ha molta gent que està fent voluntariat i que n'ha fet sempre. Vull dir, la xarxa veïnal, la xarxa d'entorn, la xarxa familiar, ha sigut un voluntariat que no s'ha posat en valor, i que això cal recordar-ho, perquè efectivament si no hi és, el problema el tenim molt aguditzat. Jaume, aquest voluntariat, és important que hi hagi un compromís, una fermesa, o ja va bé que cadascú, quan sent que ha de donar ha de fer aquestes aportacions, vagi fent relleus i sempre hi ha voluntaris que un va darrere l'altre? És important el compromís o ja ens va bé que hi hagi això, aquest relleu de voluntaris? Bé, avui parlar de compromís és una mica complicat. Sembla que estarem d'acord. Per tant, jo en aquest discurs del voluntariat no seria tan optimista. O sigui, mirant en perspectiva, o sigui, 20 anys, em sembla que hi ha hagut una gran disminució, diguéssim, del voluntariat. El que sí que podem dir avui, em sembla,
parlo des de la meva perspectiva, és que hi ha un augment molt gran d'una demanda espiritual, d'una demanda, d'una cerca. Això sí, que ho hem vist moltíssim. Que potser en aquests últims 2 anys, amb l'augment de la crisi, hi ha hagut un desvetllament, diguéssim, de les persones amb una demanda d'ajut. Això també. Però vist en perspectiva, em sembla que hi ha una disminució. També s'ha de veure qui són les persones que avui s'ofereixen voluntàriament. Moltes són persones grans, són persones jubilades, amb una particularitat. Això no ho dic com una crítica, ho dic una mica perquè puguem llegir la realitat de la nostra societat, sobretot pels joves, per la gent gran, amb dificultats que no hi eren abans. O sigui, qui treballa, treballa moltes més hores, qui estudia ho fa moltes més hores, i també perquè hi ha molts sectors, diguéssim, de persones que viuen en una crisi profunda, diguéssim. Per tant, jo no seria tan optimista, tot i que sí que és veritat que truquen moltes persones a les nostres comunitats, a la comunitat de Sant Egidi. Tenim l'experiència ara del dinar de Nadal i haig de dir que ha estat l'any amb escreix, que hi ha hagut moltíssima demanda de gent per ajudar. Però és un ajut, reprenent la última pregunta, molt puntual, que necessita molt ser acompanyat per arribar, podríem dir, a un compromís, a poder fer un itinerari, també de responsabilitat envers les altres persones. Bé, podríem obrir ja un torn de preguntes, si no n'hi ha des de la taula. Bé, s'han anat generant qüestions i ganes de saber, per tant, si no continuarem des d'aquí, però jo els convido a que si qualsevol de vostès té una pregunta, endavant. Les preguntes, passem al micròfon, perdó. D'acord. Passem al micròfon. Diuen, i ho dic amb sinceritat, que els pobres evangelitzen. Vosaltres n'heu fet experiència d'això? Que respongui qui vulgui. Mira, tots evangelitzem, els pobres i els rics. És a dir, de vegades es planteja això de que estan aquí els rics i aquí estan els pobres i que els rics han d'ajudar els pobres. Això és una part de la veritat. Tots hem d'ajudar els altres. Perquè si tu tens una necessitat i jo et puc ajudar, potser jo no et puc ajudar amb unes necessitats, però amb unes altres sí. I tu tens aquesta necessitat i jo et puc ajudar i no t'ajudo, el problema no és que tu et quedes amb aquesta necessitat. El problema és que jo m'estic tornant un egoista. I amb gent egoista mai tindrem amor, mai tindrem caritat, mai tindrem una societat cohesionada. Els pobres evangelitzen molt més del que es pensem perquè com que tenen tan poques coses de vegades per agafar-se, el testimoni que donen de Déu és molt més gran. Sí, també estaria d'acord amb aquesta última afirmació que fa el Josep, és a dir, efectivament, moltes vegades a casa nostra, a les nostres accions de Càritas, la presència de persones que tenen algunes necessitats molt concretes o que han passat d'una circumstància a una altra molt empobrida, ens ajuden a redescobrir realment quines són les paraules i el missatge de Jesús i ens han fet reflexionar perquè així ho hem vist i ho hem compartit amb les persones que treballem a Càritas. Gràcies, Jaume. Sí, jo penso que quan sentia aquesta pregunta puc posar tants exemples concrets, diguéssim. Jo penso que això és veritat a la vida personal i és veritat també a la vida de moltes persones, per exemple, que no creuen, que no han tingut una experiència de fe. Jo penso, per exemple, ara en una anciana que després i una anciana que no creia, després de la Mercè, després de molt de temps d'anar-la a trobar, un dia ens va dir, diu, tu ets com un àngel que m'ha vingut a trobar i ara quan a la mort em truca a la porta dic, espera't que em vinguis a veure perquè aquesta visita per mi ha estat una mica com la d'un àngel. O penso en el dinar de Nadal, José, una persona que viu al carrer, que quan va rebre el seu regal va dir aquest és un regal que no ve de vosaltres sinó que ve de Déu. Poden semblar coses molt senzilles,
però jo penso que els pobres tenen una profunda experiència de Déu que comuniquen amb una espontaneïtat que tantes vegades nosaltres no sabem fer. Jo penso que aquí hi ha un misteri que jo penso que també recull el Papa en l'Evangeli Gaudium, en el sentit de que portar a trobar amb els pobres, deixeu que els pobres evangelitzin a tants homes i tantes dones que no coneixen avui a Jesús. Aquesta és la meva experiència, l'experiència de la comunitat de Sant Egidi. I diria una altra cosa, diria que a part d'això, la vida lluny dels pobres no és una garantia de felicitat. La vida lluny dels pobres no ens deixa la garantia de retrobar-nos veritablement amb la feblesa, de retrobar-nos veritablement amb la nostra feblesa, que és camí per trobar i per comprendre en profunditat l'Evangeli i la paraula de Déu. En aquest sentit, jo penso que aquí hi ha un espai enorme a recórrer. I només voldria dir una cosa que m'ho suggereix també aquesta pregunta, i és que abans que es parlava de la història de l'Església, tots els moments podríem dir, de reforma en la vida de l'Església han estat lligades a un retorn als pobres. Jo diria perquè pobres i evangeli estan íntimament lligats. La pregunta és, donar les gràcies per tot el que fa Càritas i qualsevol acció caritativa. La pregunta seria com aconseguir o quins passos es poden donar en la línia d'una Càritas o d'una acció caritativa més professional. Aquesta seria la paraula, el repte, no? Abans la il·lustració dèiem, doneu almoina però no doneu feina, ja sé que s'ha de matisar moltíssim, però com es podria aconseguir realment una acció caritativa més professional? Ja sé que és una pregunta molt oberta, molt ampla. Bé, això també és un risc, perquè abans també em volia insistir, quan he insistit en el tema que no som ni una ONG ni som un servei social més del territori, ens hem de professionalitzar. A veure, jo dono una resposta molt personal. Jo soc una cristiana de peu i no em sento professional del cristianisme i el meu compromís amb Càritas ve d'intentar fer praxis de la meva fe. Llavors, el que potser hauríem de compartir amb el reste de la comunitat, de les comunitats cristianes, de les comunitats parroquials, és que no podem, tots som Càritas. És a dir, el que potser hauríem de defugir és que Càritas siguin uns petits grupuscles dins de la pròpia església. És a dir, sí que ens hem d'organitzar per fer determinades accions, per portar a terme determinats projectes, però que tots ens hem de sentir voluntaris de Càritas, tots els cristians hem de ser voluntaris de Càritas, perquè l'exercici d'aquesta caritat, que és la praxis de l'amor, jo crec que el podem exercir tots plegats amb moltes accions. Insisteixo que llavors ens organitzem segons les circumstàncies, segons els llocs, segons els moments, segons les qüestions a atendre, d'acord. Però a mi la paraula professional, si em permet, em fa una miqueta, em preocupa una mica, li torno a dir perquè és un risc que també jo li veig a Càritas, que a vegades també podem fer encara una cosa, si em permeten, més perversa, és a dir, organitzar una sèrie d'atencions a les persones més vulnerables, amb personal molt professionalitzat, el sostenim, però els cristians no ens hi sentim implicats i el que hem de fer és estar al costat d'aquell. Jo li torno a insistir, per mi la porta de Càritas és la porta de la parròquia, aquella és l'entrada a la porta, i el Papa ja ens ho va dir, les portes obertes i sense horaris, la gent ha de poder entrar i allí sempre ha de trobar un germà cristià que aculli, que escolti i que acompanyi. I la professionalitat, el que ens vindrà és del que siguem capaços de saber transmetre les paraules de l'Evangeli. No sé si l'he contestat, mossèn. Em sembla que s'ha de prioritzar. La paraula professional a mi tampoc m'agrada, perquè podem acabar fent una pedalada del patint, i reunions i reunions. No, aquí l'important és prioritzar la relació personal. Mira, el dimarts sant d'aquest any em van telefonar, la Setmana Santa, em van telefonar que s'havia mort la mare d'un nano que ja feia 7 o 8 anys que no venia.
mare té 24 anys, que jugava a bàsquet amb nosaltres. Jo vaig anar a l'enterro i allà em vaig trobar, per sorpresa, tot l'equip de llavors, de feia 7 anys, em sembla que és. I els voluntaris de feia 7 anys, que no havien tornat a venir pel verbal, perquè no. Llavors, comences a parlar amb ells i resulta que els de l'equip es seguien veient, cadascú amb una punta a Barcelona o d'altres d'això, i els voluntaris també, perquè s'havien fet amics. I això és el que dona fruit. Jo crec que s'ha de prioritzar la relació personal, d'aprofitar aquestes actituds positives del voluntariat de la seva generositat. Perquè arriba un moment que els nanos a nosaltres ens està passant el següent. És a dir, arriba un moment en què un nano es pregunta i per què aquest tio, en comptes d'estar veient la tele, ve aquí totes les setmanes i m'ajuda? Doncs si a mi m'han ajudat, jo he d'ajudar els altres. I en aquest moment, en aquest hivern, en aquest moment tenim 21 o 22 voluntaris que han sigut nanos que han estat amb nosaltres en els programes abans. Sí, només afegiria que la pregunta de la professionalitat està lligada amb l'eficiència. Llavors, la nostra tentació és lligar l'eficiència amb la professionalitat. Jo coincideixo en que jo penso que hem d'aprendre a desvincular l'eficiència de la professionalitat i, en tot cas, a cercar-la amb la humanitat. O sigui, amb les tasques que nosaltres portem a terme. Em sembla que les respostes que estaven dient anaven en aquesta línia. O sigui, en tot cas, la gran mancança que trobem amb les persones, i en tot cas amb nosaltres mateixos, és la manca d'humanitat, no de professionalitat, perquè avui de professionalitat jo diria que en sobra, en molts casos. Tothom en té massa, i quan un és massa professional i s'ho pensa, el que crea és conflictes. Per tant, jo penso que en tot cas la pregunta que nosaltres ens hem de posar és la de la humanitat. Reprenent el que es deia abans, s'ha citat 2 vegades, Pau VI, davant de l'ONU, diu nosaltres ens presentem com a experts d'humanitat. En tot cas, la pregunta que ens hem de posar és aquesta. I com fer créixer amb l'escolta de l'Evangeli veritables experts d'humanitat, que vol dir homes que saben aturar-se davant de les necessitats, etc. No és una contestació retòrica, o sigui, la crec profundament. Després, és veritat, s'han de preparar les coses, però jo penso que el gran problema que tenim avui quan venen moltíssimes persones que volen ajudar, per menys quan s'acosten a Sant Egidi, no és la formació professional, sinó que en tot cas és que acceptin, diguéssim, que entenguin fer un itinerari, diguéssim, d'humanitat. Per nosaltres és d'escolta de l'Evangeli, de coneixença de Jesús, etc. Que ens ensenya a aturar-nos davant de l'home mig mort. La Carme ha dit una cosa molt interessant, que també les parròquies ens trobem, que tots som càritas, també les comunitats parroquials, i que tot és important a la càritas. Tant l'acció concreta, com aquell que fa l'almoina, com aquell que fa una estona de pregària per les necessitats, com aconseguir que també els voluntaris de càritas, perquè a vegades es pensa els voluntaris de càritas que només fent l'acció concreta en fan prou, o aquell que només fent l'almoina en fa prou, sinó que hi hagi aquesta unitat de vida entre la praxis cristiana, la vida de fe, la creença en Crist, aquesta transmissió de la fe, perquè tots som càritas. I com aconseguir aquesta unitat de vida en els nostres voluntaris, però també en els nostres fidels. Perquè poder aquella senyora que està malalta és càritas també, no? I pot fer molt des de casa. És a dir, com transmetre aquesta unitat de criteri per veure que la càrita no és acció social, però tampoc només és vida de pregària, no? Com transmetre-ho tot, sobretot a les càrites més que tenim a casa nostra, no a les nostres parròquies. Bé, jo insistia, vull dir, això com li comentava, en que explicar-ho més.
perquè amb la sessió anterior, que ja ha explicat tota la història, que jo l'agraeixo molt i espero poder-la llegir, perquè diu que la penjaran a la web, perquè això ens ajudarà molt, de veritat. Perquè, efectivament, des del principi del cristianisme ha existit Càritas, ha existit aquesta diaconia, hi ha hagut aquest compromís. Primer potser amb els més propers i després ja es va fent caràcter universal, que se'n recordava. Però això potser la gent no ho coneix. I estem en una societat, la societat del segle XXI, que és la nostra, que està feta sobre el paradigma científic racional encara molt estructurat en compartiments i que llavors tot està molt organitzat. I aleshores la gent, hi ha uns que s'encarreguen d'una cosa, uns altres d'una altra, i hem destruït l'essència d'aquest concepte. I llavors la gent, a mi em sap molt greu quan te mous en comunitats cristianes que diuen els de Càritas. Què vol dir els de Càritas? Torno a dir, no, escoltiu, som tots, i és que la Càritas, la tasca de Càritas concreta d'ajudar o de portar a terme un projecte sorgeix de la trobada nostra entorn a la taula de l'Eucaristia, i això n'ha de ser conscient la gent, i potser és això el que hem de tornar a compartir més que fins ara no ho hem compartit, i aquí sí que potser els demanaria a vostès que són, al fi i al cap, molts de vostès que són rectors de les parròquies, són el primer responsable de Càritas, i això sempre ho dic. Encara que hi hagi un director de Càritas parroquial, un director d'una Càritas interparroquial, realment el veritable líder, permetin-me que canvia de paraula i li posa un to, per dir-ho així, més personal, més interior. El veritable lideratge sorgeix del rector, perquè és el qui, d'alguna manera, coordina l'acció d'aquella comunitat. Però torno a insistir, perquè és que això ens ve d'una manera com ens ve el set de l'entorn, perquè l'hem compartimentalitzat, hem fet departaments, hem fet sectors, i això ens està perjudicant perquè la gent no se'n es pensa que donant una almoina i assistint a la celebració ja ho té tot cobert, no es dona compte que si no va a la tercera pota o a la tercera fase, que és l'exercici de la caritat, que es pot fer, com deia vostè, de moltes maneres. Aquella senyora que està a casa seva, que no es pot moure, pot fer moltes coses, no solament pot pregar i es pot sentir propera a la comunitat, sinó que inclús pot ajudar realment a sentir-se partícip d'un projecte. Jo això moltes vegades ho dic a les persones de Càritas, escoltin, sí que el tema del compromís, el tema del temps, etc. Però tu pots trobar una persona que t'ajudi, ara ho explicaven, no pel tema de Sant Egidi, no pel dia de Nadal. En una Càritas pot haver un jove que t'ajudi a omplir una fulla d'Excel per fer el seguiment d'un projecte, d'un programa. Aquesta persona gran que es pot ajudar a fer trucades i fer alguna tasca de suport. Vull dir, aquí també hi entra molt la creativitat. Però jo crec que és important, és bàsic el tracte personal, és a dir, l'apostolat personal. I això amb tothom, amb tots els participants. Nosaltres al Braval tenim, entre participants i voluntaris, tenim persones de 9 religions. Hi ha catòlics, evangelistes, adventistes, ortodoxes, musulmans, budistes, hindús, testimonis de Jehovà, jueus i que no tenen cap religió. Si vas parlant et pregunten i la gent es pregunta molt per la religió i per què feu això així, per què feu això així. I això engresca i això fa molta pinya. A nosaltres això ens ha donat molt bon resultat. Hi ha una altra pregunta? Sí, aquí. Jo lligant una mica amb el que estàvem comentant ara, jo tinc una impressió, no sé què us sembla a vosaltres i per això la comparteixo, que és que el papa Francesc jo crec que ens ha subratllat la importància, em sembla a mi, del gest concret i una mica arbitrari, si volem, o audaç, podríem dir. Quan mirem les audiències, tots tenim la imatge del papa que salta i abraça una persona desfigurada. És a dir, això vol dir que la caritat, a vegades, són gestos molt concrets, que a vegades tinc la impressió jo, que no depenen d'una gran, diguéssim, a vegades legislació i convé a vegades saltar-se i dir, jo aquest l'abraço i aquesta és la imatge una mica que ens dona, em sembla a mi, el papa Francesc. I em sembla a mi que tot això sí que té, lligant-ho amb aquest tema espiritual, si ens posem una mica forts, diguéssim, clar, el pobre, en el fons, és un sacrament del Crist. Jo crec que és el punt aquest més enllaça amb la dimensió més espiritual i profunda, diguéssim. Sí, sobre aquesta qüestió jo penso que
dels gestos del papa francès. Jo penso que els gestos del papa francès voldria afegir-hi una altra cosa. O sigui, són gestos que han tingut un gran poder d'atracció quan un els veu. Per què? Perquè es veuen que són autèntics, perquè es veu que allà hi ha una commoció, perquè es veu que no és una cosa ni teatral ni simplement, podríem dir, de mitjans de comunicació. Jo penso que això s'ha de dir perquè darrere d'aquest gest hi ha una gran profunditat, hi ha la història d'un home, jo puc parlar però que sé dels meus companys a Buenos Aires, Argentina, que durant moltíssims anys ha tingut una relació concreta i personal amb els pobres, anant-los a trobar al vespre a les persones que vivien al carrer o en moltes residències ancians que estaven sols. I a més, i aquí no descobreixo res, penso que estem en un auditori, ho coneix perfectament, el papa francès és un home de pregària, és un home de lectura i meditació de l'escriptura llargament cada dia. A mi em sembla que això és important, perquè el gest és important, però el gest comunica perquè porta dintre seu una força d'amor, de compassió que va comunicada. Jo penso que aquest és el gran reclam, una mica, també per cadascú de nosaltres, com a comunitats i personalment. En aquest sentit fa molta impressió quan a l'Evangeli Gaudi, en molts moments, el papa es posa la pregunta encara ell personalment, quan parla de la conversió missionera, etc. Per tant, subratllar una mica, sí, la importància del gest concret, però aquest gest concret no és un gest simplement aïllat, sinó que forma part de l'experiència viscuda i d'una espiritualitat molt profunda. Jo penso que aquest és el desafiament, com deia abans, d'esdevenir a ser experts d'humanitat. O sigui, no és una cosa que s'improvisa. No és que ara, avui, podem dir, vinga, no. O sigui, l'amor als pobres és una cosa que es cultiva, és una cosa que creix amb el temps. Com la paraula de Déu creix en qui l'escolta, l'amistat amb els pobres creix amb aquell que els troba. I quan es troba, un troba Jesús. Fem potser l'última pregunta. Són 2:15. Crec que ens hem passat una mica del temps, però que havíem començat més tard. Crec que ens disculparan. Endavant. Hi ha una paraula una mica sorprenent, però alhora molt real, que el cardenal Saràs ha esmentat abans, en el sentit que el papa diu que els pobres necessiten una cura espiritual. Aleshores, semblaria estrany això de dir com és possible. Els pobres els hem de donar el que necessiten, les seves necessitats, sembla que de vegades es limitin al nivell més immediat, més material, podríem dir. I el papa subratlla d'això. Com veieu aquesta frase del papa? Nosaltres, jo penso que els nanos, sobretot els nanos immigrants, qualsevol persona tenim 3 o 4 potes que ens donen suport a la nostra vida. Tens la família, tens la feina, tens l'entorn, tens els amics i tens les teves creences. En el cas dels nanos immigrants, que han vingut des d'allà cap acá, han perdut la família, han perdut la feina, han perdut l'entorn, han perdut els amics. Què els hi queda aquí del que tenien allà? Les creences. Doncs t'has de recolzar en aquestes creences i quan li vagin creixent ja vindrà després que se li vagin desenvolupant les altres potes. Per exemple, recordo un nano que estava en un centre d'acollida de la Generalitat que tenia que s'escapava els divendres. No sabíem què passava i al final el voluntari, parlant, un nano 12 o 13 anys, doncs va dir que ell volia anar a la mesquita el divendres i que ni s'atrevia a plantejar-lo en el centre de la Generalitat on estava. Vam estar parlant amb ell, llavors el voluntari l'anava a buscar, el portava a la mesquita, entrava a la mesquita, estava allà en les seves pregàries, es quedava fora i després venia per estudiar i entrenar i tot això. O sigui, aquest desig de Déu
el tenim tots a dins. I com que no tenen res més, ens hem de recolzar amb això i després ja vindrà. Sí, jo només per acabar el que volia dir era, a veure, la pobresa més gran que hi ha no és aquesta pobresa que parlem de subsistència quotidiana, sinó de no tenir Déu en el cor, que és aquesta és la gran pobresa d'Occident. Ens pensem que aquí tenim moltes coses i moltes de les persones que se'ns apropen perquè tenen una necessitat humanitària, abans ho he parlat, els hem d'escoltar perquè en el fons el que ens acabaran dient és que tenen pobresa de Déu. I és per aquí on hauríem de començar a entrar. I la gent necessita, perquè en la nostra societat hem anat molt de pressa i hem substituït a Déu en les nostres vides pels mercats, que jo a vegades faig broma, per la cobdícia, per l'avarícia, i llavors ens hem quedat sense res. I quan tot això falla, les persones es donen compte que necessiten a Déu i no saben com expressar-ho, a vegades ni s'atreveixen a expressar-ho. I a mesura en què puguin arribar a les nostres institucions, els puguem acollir, puguem anar parlant. L'altre element que li puguem facilitar és solament una resposta puntual, però en el fons el que busquem, com també comentàvem tots, és tindre aquesta amistat, és poder obrir el cor i llavors donar-se compte que hi ha quelcom més que és Déu que li dona la resposta a la seva vida. Però insisteixo, hem de tindre molt clar que en el nostre món, en el món actual, hi ha molts riscs que són pobres perquè no tenen a Déu en el seu cor. I aquí potser és on tenim que també tornar a retroalimentar i tornar a posar al dia moltes de les nostres maneres d'actuar i d'entendre la nostra societat del segle XXI, aquí a Catalunya en particular. Una de les coses potser que m'han ensenyat més els pobres és que no només de pa viu l'home. O sigui, trobant a moltes persones que viuen al carrer, que cada setmana els hi portem un entrepà, una cosa de menjar calenta, et trobes moltes vegades que el que menys volen és el pa. El que volen és parlar, volen l'amistat, i descobreixes en molts d'ells aquesta demanda d'estimació i aquesta demanda de Déu profunda que arriba per tantes coses. Entre altres coses perquè el pobre està molt més a prop de la fragilitat, de la mort, del dolor, del sofriment, i tot això suscita aquesta demanda de Déu. Per tant, com diu el papa francès, el pitjor que podem fer és negar la resposta a les demandes prioritàries que tenen, prioritàries, perquè si veritablement ens creiem que som iguals, tenim tots la mateixa demanda. Per tant, això no ho podem treure, la primera cosa. La segona cosa és que jo penso que amb els pobres també fem aquella experiència de que no hi ha ningú tan pobre com que perquè no pugui ajudar a un altre més pobre. Si neguéssim això, negaríem també la mateixa possibilitat, diguéssim, de trobament de Déu i de la felicitat. Per tant, penso que és un altre reclam. I a Sant Egidi, moltes vegades, com a el dinar de Nadal, qui serveix i qui serveix es confon. I aquesta confusió és la mateixa confusió que hem de viure en les nostres comunitats, en la litúrgia, en la pregària, on els pobres hi participin. Perquè formar part de la comunitat vol dir això. Per tant, jo penso que és una grandíssima demanda aquesta, que no és només un eslògan, que els pobres siguin evangelitzats, sinó que és profundament constitutiu de la comunitat cristiana, que els pobres formin part de les nostres comunitats i que siguin veritablement comunitats d'humils i de pobres. Molt bé, al començar aquesta taula els he dit que la taula prometia, les expectatives eren altes i s'han complert. També l'auditori, amb les preguntes, ha contribuït a donar riquesa en aquesta taula rodona. M'he apuntat algunes coses, demanda de Déu, humanitat, gestos, amistat. Els pobres tenen profunda experiència de Déu, compartir, la joia del donar, gratuïtat, acompanyament, dignitat de les persones, ascensor social, promoció de la persona, caritat, escàndol davant la pobresa. Tot això flueix, surt del que s'ha anat dient en aquesta taula. Moltes gràcies als convidats per haver-hi participat, per haver portat la seva experiència i a tots vostès per la seva presència i també per la seva contribució.